El pacte és un compromís de la gent de Ciutat Vella, amb veïns, veïnes, entitats, administracions, institucions, per pensar junts com volem que sigui Ciutat Vella d'aquí 10 anys, per visionar-la, per somiar-la, per tenir clar quines són les prioritats que volem i quins camins agafarem per anar fins a aquest horitzó que entre tots compartim. Per mi el Pacte de Ciutat Vella és una gran oportunitat per poder detectar aquelles necessitats que poden impulsar una millora per la millora del districte a nivell integral. El districte de Ciutat Vella és el districte de tota la ciutat de Barcelona que presenta un nombre més elevat d'infants amb necessitats educatives especials. La construcció d'una escola d'educació especial dins del districte de Ciutat Vella és una mesura que assegurarà el poder garantir la igualtat d'oportunitats d'aquests infants. També contribuirà al benestar comú i comunitari de tota la població perquè farem una societat i un barri més igualitari, més inclusiu i més just. L'Associació Riu Orquestra va néixer aquí, al Casc Antic, especialment al voltant del Pou de la Figuera, en diversos equipaments. Vam néixer aquí justament per intentar fer arribar la música, i sobretot aquella música associada a la música clàssica, doncs a totes les persones que conviuen al voltant i a aquests carrers que hi ha aquí al barri. Per exemple, les quotes d'accés hi ha diversos trams fins a arribar, per exemple, a la beca del 100%, però també els instruments se cedeixen a la voluntat de facilitar-ne l'accés. Clar, hi ha una diversitat que potser sovint no es veu en contextos així i que és important que entre tots fem possible que bàsicament es vegi la realitat que hi ha, perquè si no al final és que tampoc estem sent justos, no? Soc enamorat de Ciutat Vella, soc enamorat de Barcelona i dins de Ciutat Vella l'artèria, la columna vertebral, és la Rambla i com la Rambla històricament sempre mostra les tensions socials del moment, podia ser política, podia ser religiosa, identitat sexual, als últims anys la gran tensió social és la massificació del turisme urbà. L'espai públic és de tots, però ha de ser per tots. La reforma de la Rambla, en concret, ha creat una gran àgora amb molt de verd, que és una oportunitat magnífica perquè la gent del districte se'l sentin seus. Ciutat Vella segueix sent un lloc amb una intensitat, una riquesa. És excepcional el que tenim aquí. El que passi a Ciutat Vella influeix totalment a la resta de la ciutat. Jo soc d'aquest barri i estic en una botiga de bosses de pell del carrer Ferran. Soc qui l'ha portada durant 52 anys i ara tinc molt bon relleu. El comerç local és la identitat d'una ciutat, però és una oportunitat de que el negoci segueixi i també de conscienciar la gent de mica en mica i d'educar, no? Bé, això que anem a fer no és gaire comú. Normalment la gent que té un negoci el que procura és treure'n el més benefici possible. Però llavors el que passa és que el barri ha anat perdent la seva identitat, ha anat perdent la força de la botiga d'aquí i és dolent per un barri. Al barri del Raval existeix una xarxa, que és la xarxa laboral del Raval, conformada per una vintena d'organitzacions que fan formació, acompanyament, orientació a les persones que es troben en situació de recerca de feina. Actualment ens trobem en una situació que ja ve passant els darrers anys, que és que el mercat laboral ofereix una sèrie de feines que realment no encaixen potser amb la demanda que hi ha per part de les persones que busquen feina. Què ha de passar perquè això avanci? Doncs potser han de millorar les condicions laborals de determinats sectors que no acaben de trobar persones, no? Això és una cosa que escoltem molt. I d'altra banda, implementar mesures que ajudin a treballar aquestes necessitats bàsiques, com poden ser l'habitatge, l'idioma, el que dèiem abans de millorar aquestes competències lingüístiques, sobretot també aquesta part de salut mental, de comprensió, de realment posar-se en el lloc de l'altre amb aquestes situacions i entendre tota la problemàtica que estan patint, és bàsic. Yo soy Tita Macrina porque yo soy la madre de la comunidad filipina y estoy muy orgullosa de serlo. Mi corazón, mi mente y mi vida social está aquí en Ciutat Vella.
Convivir es vivir en armonía, con respeto, vincularnos con otras comunidades y otras culturas nos hace más fuerte. Por eso necesitamos espacio para hacer charlas, debates. Si no nos entendemos nosotros, no hay convivencia. Tot el que sigui del barri per barri és fonamental. Bueno, soc una veïna que m'agrada ajudar als altres. Estic involucrada en un banc d'aliments, a comissió de festes. Diuen molta gent que la gent jove no s'entera de res, però jo sí que puc dir que sí que s'enteren i sí que voldrien fer coses, però no tenen les pautes per fer-lo. Però n'hi ha gent jove molt qualificada per fer coses al barri. Això és una de les coses que m'agrada del pacte, que vol fer projectes per a la gent jove. Per fer aquest camí cap a la Ciutat Vella que volem és molt important el diàleg. Per això és molt important des de l'Ajuntament haver creat aquest espai de diàleg, aquest espai d'escolta activa, aquest espai on trobar-se tothom. I seure també aquells que difícilment s'haguessin assegut a la mateixa taula, aquesta taula d'improbables. I això és fonamental per entre tots dibuixar la Ciutat Vella que volem. Al final, la Ciutat Vella que volem és aquella Ciutat Vella on viure-hi, on quedar-s'hi, on estar-hi bé, on hi hagi futur. Ciceró deia que la pàtria és allà on s'està bé. Nosaltres volem que Ciutat Vella s'hi estigui bé, perquè Ciutat Vella ha de ser la nostra pàtria.